La càtedra Joan Fuster es va crear per acord del Consell de Govern l'any 1993. Va ser la primera càtedra institucional de la nostra universitat. L'objectiu principal de la càtedra és l'estudi tant de l'obra de Joan Fuster com dels temes de reflexió i d'estudi que el van ocupar en la seva trajectòria professional dins del camp de les ciències socials. Les activitats principals de la càtedra són la difusió de l'obra de Joan Fuster mitjançant edicions, reedicions i traduccions, així com la celebració de les jornades Joan Fuster que fem en col·laboració amb l'Ajuntament de Sueca, la col·lecció Càtedra Joan Fuster, que ha publicat en aquests moments 31 volums amb estudis sobre l'obra de l'autor. També col·laborem en l'edició de la correspondència de Joan Fuster amb l'editorial 3 i 4. Ens ocupem de la selecció dels curadors dels volums. Hem convocat també borses d'estudi i premis. En aquests moments tenim convocat un premi al millor TFG o TFM sobre l'obra de Joan Fuster i igualment hem realitzat diverses exposicions. En el futur el que ens plantegem és incentivar la divulgació de l'obra de Fuster i treballar en la seva internacionalització.